Hola a tots i totes, benvinguts a un nou vídeo per al canal. Jo sóc en Jan i avui farem l'1-1 del bàsquet Girona contra el Baxi Manresa. En aquest cas parlaré de l'equip gironí, del que jo sóc i el que entenc més i el que estic seguint més. I ho dividirem en dos apartats, en l'atac, en la defensa i després us donaré la nota que li doni el jugador en aquest partit. Per posar una mica de context, va ser el primer partit de temporada pels dos equips. I s'ha de dir, i crec que tothom tindrà la mateixa opinió, és que va ser un gran partit per ser el primer partit de pretemporada. Els dos equips tal vegada són els que porten més temps exercitant-se ja en aquest mes d'agost i ho van demostrar. El nivell físic va estar molt alt en els 40 minuts. Pràcticament tots els jugadors estaven actius i agressius en la defensa, arribant en les ajudes, puntejant a tots els tirs. I va ser un gran partit on es van veure bones canastes, bones jugades, bones defenses, i hi ha dos equips que van fer servir el partit per fer un entrenament d'un gran nivell físic i tàctic. Dit tot això, us animo a que us subscriviu al canal, som molt poquets i a veure si som una colla més, també a deixar algun like d'aquests i comentar amb la vostra opinió sobre el partit i si esteu d'acord amb mi o no, que jo no tinc la raó absoluta de res. De fet, m'agrada que la gent comenti i me contesti les coses a les xarxes socials perquè així aprenc més i veig una altra visió de les coses. Dit això, començo amb el vídeo. El primer jugador del que vull parlar és Eric Vila, em va sorprendre molt i crec que segueix on t'ho va deixar. A la Final Four i els últims mesos de la temporada passada estava a un gran nivell i ha seguit així. El de Bescanó, en atac, no va tenir por a res i a més va ser efectiu amb un parell de triples. També va ser un gran atacant amb pilota, és a dir, generant-se el seu tir si feia falta o sense. Tirs a les cantonades, un sac de línia de fons que li van tirar cap a dalt. Però bé, i una part una mica més negativa, en certes ocasions el vaig veure fluix, però perquè es precipitava. Tenia ànsia de poder acabar la cistella i acabava tirant de qualsevol manera i això el portava a que li fessin una bona defensa, a no tirar tan còmode o a emportar-se algun tap. Llavors, en defensa, jo l'aprovo, no recordo res que diguis, hòstia, Eric, espavila. Va estar atent en les ajudes, arribava a puntejar tots els tirs, ajudava en el rebot defensiu, tot i que aquí tot l'equip, ja ho veureu, ho vaig repetint, ha de millorar, ha d'estar molt més atents i treballar, no agafar el rebot per centímetres, sinó per treball. I una cosa més negativa que li veig en aquest apartat és que quan arribava a les ajudes estava tou o l'ajuda no servia de gaire, per dir-ho d'una forma més simple. És a dir, arribava ell a tapar el forat, a tapar la via lliure del seu contrincant, però el jugador era capaç d'aixecar-se igualment amb certa facilitat. Com a nota, jo li poso un 8. A mi m'agrada molt l'Eric que vaig veure ahir a la tarda. Cameron Taylor, l'extracomunitari del bàsquet Girona. Em va agradar molt, la veritat. No és un 10 en res, però poder és un 7 en tot. Llavors, això fa que sigui un jugador molt efectiu en les dues parts del joc i que cometi molts pocs errors. Crec que hauria de tenir una mica més de protagonisme en l'1 contra 1, però bueno, tal vegada és aviat per parlar d'això. I va perdre moltes pilotes absurdes, però crec que és degut a falta de conèixer els seus companys, tal vegada una mica de nerviosisme i això. Amb el temps jo imagino que no en perdrà tants. Llavors, a l'apartat defensiv, 5 pilotes recuperades, són moltes, dubto que veiem aquesta estadística gaires vegades més, i el nivell defensiu perimetral l'ha de marcar ell. Estava molt atent a l'1 contra 1, a les ajudes, posava moltes mans, atent llavors després a agafar el rebot i sortir corrents. A mi em va agradar molt en Cameron Taylor. Jo també repeteixo nota i li poso un 8 com a l'Eric. Pol Figueres. El vaig veure una mica tendre, però jo l'aprovo, va fer un bon partit. Va demostrar que
no és el màxim assistent de la temporada passada a l'Aleport per qualsevol cosa. Va demostrar que té visió de joc en transició i en el 5x5. I m'agradaria veure'l que en una faceta una mica més agressiva cap a l'aro. Ja que és tan bo assistint i trobant els seus companys, aquí té la capacitat per trobar-se algun que altre tir alliberat. I una dada que m'interessa i que m'ha agradat veure és el jugador que va jugar més. I això pot ser perquè Aito confiï molt en ell o perquè veu que ha d'espavilar i li fot més minuts. Apartat defensiu, crec que pot ser més agressiu amb el jugador que està defensant la pilota i pot ser una mica més viu en situacions de costat dèbil. Se'n pot robar alguna pilota picant algunes mans de forma intel·ligent i retornant una mica, el que us deia, que ha de ser una mica més agressiu. El base del Manresa, Harding, semblava Michael Jordan en certs moments, podent-se generar el seu triple, el seu tir sobre bot, trobant espais cada 2x3, i això no pot ser. Jo li poso un 6, una nota una mica més baixa, però crec que està molt bé per ser el primer partit de Pol Figueres contra un equip ACB. Quino Colom, un dels fitxatges més esperats del bàsquet Girona i el primer, de fet. Crec que li va faltar rodatge amb l'equip, no físic, perquè recordem que fa 2 dies literalment estava amb la selecció espanyola. Va decepcionar una mica perquè esperava que fos més protagonisme en l'atac i no ho va ser gens. Sempre jugava amb una altra base al costat i poder això li dificultava una mica més el seu joc. I també s'ha de dir que va anar de menys a més. De menys sí que el vaig veure una mica perdut, però als moments finals de l'últim quart va ser bastant clau perquè l'equip perquè l'equip es posi per sobre el marcador i quasi s'emporti la victòria. En defensa tinc poc a dir, no el vaig veure superat pels jugadors del Manresa, tot i que ho podrien haver aprofitat. Jo li poso un 5, l'aprovo justet, un suficient, perquè esperava molt més d'ell. Tenia moltes ganes de veure'l i poder això és el motiu de la nota que li poso. Dusan Miletic, aquest jugador n'hem parlat ja aquí al canal, crec que se l'ha de buscar més, té un molt bon 1 contra 1 al pal baix, va fer certes jugades de molts bons moviments en el pal baix, en el poste, i recordeu que mereix 2-12, 2-13, 2-14, o sigui, és molt llarg aquest jugador i se l'ha d'aprofitar. Bones continuacions en el pick and roll i també va ser bastant agressiu en el rebot ofensiu, ja no agafant-ne, perquè només en va agafar un, sinó palmejant i donant opcions als jugadors, als seus companys exteriors, a que agafessin aquell rebot. També el vaig veure una mica limitat, i això també va per Jaume Sorolla i Marc Gasol, que en el 5 contra 5, pràcticament tota l'estona, compartia pista amb un altre 5 i amb un joc molt similar al seu. Llavors es trepitjaven. En defensa, màxim rebotador defensiu, en va agafar 7, si no m'equivoco, però té un pro, ja ho esteu veient, no per treball, sinó per centímetres. I això, aquí hi ha el problema de tot l'equip, i és que s'ha de treballar molt més el rebot defensiu. S'ha de buscar el jugador, se l'ha de tenir controlat, se l'ha de bloquejar, se l'ha de fer fora de la zona i després t'emportes el rebot. No has d'esperar a saltar i perquè ser més alt agafes el rebot. No, això en aquesta lliga li costarà molt i davant d'un Tavares això serà un rebot del jugador del Madrid i 2 punts fàcils. També s'ha de reconèixer que va complir en la seva faceta d'intimidador, ja que va fer un parell de taps bastant impressionants i si no almenys va intimidar quan els jugadors manresans anaven cap a l'aro. Josep Frank, el vaig veure desencertat de cara a l'aro i crec que l'estadística ho marca, però el vaig veure molt àgil trobant els seus companys en els sistemes. També compartim pista sempre amb una altra base, un joc que encara, almenys l'any passat no el veiem gaire, compartir lloc amb el Versabat, per exemple. També va ser poc agressiu al l'aro, sempre crec que va intentar més tirs exterior que no entrar a cistella. I una dada que m'agrada molt dir-vos-la és que va perdre 0 pilotes i va fer 4 assistències. Defensa,
Aquí jo crec que ha de rascar minuts, és on ha de ser més agressiu i on ha de destacar com a jugador aquesta temporada. El vaig veure molt bé en l'1 contra 1 i va estar atent en les ajudes. Li poso un 6. La nota d'Dusan Miletic, un 7, que me l'he deixat. Ondrej Hanslik. Jo crec que aquí va ser el jugador que el vaig veure més nerviós. Degut a estar tan nerviós, el vaig veure precipitat i tou en algunes accions. Però, per dir alguna cosa bona en l'atac, crec que va demostrar el braç de caroner que té. Va haver una jugada fortuïta en què va agafar un rebot molt llunyà, va fer un bot, va tirar de 3 des de la frontal i cap a dins. Crec que té un bon físic per atacar l'aro, però s'ha de treballar. I per últim, una dada negativa és que va perdre 3 pilotes. Un jugador que pràcticament només rep la pilota per tirar o finalitzar no pot tenir aquest número de pèrdues. En defensa, 2 recuperacions, que tornen una mica les 3 que perd. Té els braços molt llargs. Una recuperació com a mínim d'aquestes va ser estant atent amb els braços i podent robar la pilota. Ràpid de cames i atent en les ajudes. També, com altres jugadors, tou en les caigudes de les ajudes. Per tant, aquesta ajuda està bé que estiguis atent i estiguis concentrat, però has de ser dur. És el típic que et diu un entrenador, si arriba, ha de passar o el jugador o la pilota. Les dues no. Un 6,5 per Hanslik. Marc Gasol. A veure, aquí algú m'ha d'explicar alguna cosa perquè teníem entesos tots que Marc Gasol es perdia 2-3 mesos de la temporada i va i juga el primer partit de la pretemporada d'inici i crec que va fer un bon partit. No va destacar amb un 15-10-10, sinó que va fer un bon partit, ja que crec que Marc poder és el que té el paper més sacrificat, per dir-ho d'alguna manera, perquè no el fan servir com a executor finalitzador, sinó que a partir d'ell es construeix l'atac, és a dir, fa de generació. Pràcticament tots els sistemes que vam veure, el primer pas era que per Marc Gasol a la línia de 3 i des d'aquí hi havia molt de moviment perquè Marc pugui donar la pilota al jugador desmarcat i acabar en cistella. Pot fer una cosa que tots sabem, és que pot fer mal de moltes maneres. Ja va ficar el seu primer triple i aquesta és una arma que crec que s'ha de fer servir. Ha de ser, tot i que no el fem servir de jugador puntal en l'atac, en número de tirs, crec que ha de ser l'ancle ofensiva d'aquest equip. En defensa, ho tinc escrit literal així, més sorprès encara de la manera que sortia el flash en el pick and roll. Sortia pràcticament a la línia de mig camp Marc Gasol amb 37 anys a un 2,15 de 100 i pico quilos. Lesionat no està. Així que algú m'expliqui què està passant aquí. Una nota negativa del partit de Marc Gasol és que crec que ha d'ajudar més en el rebot defensiu. Per centímetres i per treball, Marc ha d'agafar molts rebots. Ja ho feien a l'Eport i aquest any li costarà més i ha de ser molt important en el rebot defensiu. Li poso un 7 al partit de Marc Gasol. Per acabar, Jaume Sorolla, poder un dels pitjors jugadors que vaig veure ahir en el partit, per sensacions, no per ganes, ni per físic, ni res, sinó crec que va estar... Crec que se li ha de donar temps en Jaume. En atac, tou i mala presa de decisions en alguns moments. Va fer bones continuacions en el pick and roll i en els sistemes que li van facilitar un parell de canastes fàcils, però per contra, quan no són sistemes o són contraatacs o jugades fortuïtes, pren decisions que no li toquen, com algun tir que va tirar a mitja distància amb el defensor al davant. Recordo una entrada on tenia el jugador al darrere i no s'ho pensa, tira, acaba fent l'entrada i és un tap a taulell. Aquestes coses són les que s'han de polir i les que no es pot ser tan tou. Crec que Jaume Sorolla ha de jugar per sobre l'aro i serà molt més eficient per a aquest equip i jugarà un paper més important. Però amb entradetes és molt més fàcil defensar-te. En defensa, també tou en l'1 contra 1, en què ja aguantava bé la posició,
arribava a puntejar, però el jugador contrincant, l'atacant, acabava bé el tir. Això no ho has de deixar fer. Gran problema amb el rebot defensiu. Això és un apartat que podem afegir en els tres jugadors, en els tres pivots que tenim, en Marc Gasol i Dusan Miletic, que són els dos 2-10 cap amunt i han de treballar molt en el rebot defensiu. Bon ritme en les ajudes i, com us he dit, se li ha de donar temps en aquest jugador per ser un bon jugador de rotació en aquest bàsquet Girona. Dit això, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja s'ha acabat, us he fotut una bona xapa de 10 minuts. De 10 minuts, no, de 15, la mare que em va parir. I res, no us molesto més. Recordeu comentar la vostra opinió, deixar un like, subscriure's al canal i ens veiem en el pròxim.